La maneta d'un rellotge que va girant, un estel fugaç, el cor fred de la societat moderna. Les meves deduccions són la seva medicina. El cas d'avui té molt a veure amb la música i també és la primera vegada que vaig a un karaoke. La veritat sempre s'acaba sabent. Sembla un nen però té el cervell d'un adult i és el detectiu Conan.